destinació turística, fomentar i consolidar-la com una destinació turística creant-ne nous productes turístics atractius, a part del que heu vist, doncs, és important en aquests moments poder disposar de productes que atraiguin visitants, i per una altra banda també es treballa amb tota la professionalització i sensibilització del sector turístic. A nivell de promoció, el que s'intenta és donar a conèixer la comarca del Ripollès tant a nivell d'àmbit català, estatal o europeu. Amb això vol dir que anem a diferents fires i a workshops. Per exemple, en aquest cas, a través del Patronat de Turisme Girona Costa Brava Pirineu de Girona, s'ha anat a diferents fires. En aquest cas, l'any passat es va estar a Toulouse, també se'n va a diferents a nivell del mercat espanyol i a diferents punts, sobretot de València, punts de gran afluència turística, com poden ser també zones de costa, perquè puguin conèixer el que és la zona de muntanya, o fins i tot a Madrid, que és un important punt de destinació de gent que ve cap al Ripollès. També es participa a nivell de workshops. Per exemple, la lona que veieu aquí al darrere és un material que s'ha preparat per anar a promocionar la comarca i per muntar-hi diferents estants quan es fan aquestes fires de promoció. Editem material turístic, del qual en aquestes bosses en teniu una mostra. Aquest seria el cas del fulletó genèric, on hi ha un mapa de la comarca i també es descriuen els principals atractius a visitar dels diferents municipis.